Molt bon dia, benvingudes i benvinguts a la sisena jornada sobre l'ètica als serveis socials de Catalunya. Per nosaltres, cada any, cada juny, intentem trobar-nos, la gent de l'ètica al país, per compartir el que esteu fent. És un exercici, per una banda, de germanor, de saber que estem tots en la mateixa causa, que és l'ètica en els serveis socials, però també és un exercici de mostrar la feina que estem fent i de reconeixement. I és un matí que vol ser reflexiu, però també vol ser un matí de compartir els documents que hem fet, que s'han fet en les altres eres, i aprofitar l'estona que estem per anar coneixent-nos i posant-nos cara. Per tant, la idea d'aquest tipus de jornades és això, ajuntar-nos a pensar plegades. Com continuar millorant això que avui li hem posat el títol de cultura ètica. Altres anys presentaven alguns documents i hem treballat temàtiques molt concretes. Doncs aquest any, amb la mateixa línia, vam voler centrar-nos en la cultura ètica. I aquest és un dels eixos principals de la jornada d'avui. I com sempre, us presentem altres documents que hem fet el comitè o han fet altres espais de reflexió, que això també és molt bonic, veure que som una família, que hem aconseguit crear ja una certa tradició de fer documents no només el comitè, sinó també alguns comitès d'altres espais o espais de reflexió, i per tant també s'us presentarà algun document. I fem taules rodones on veiem com altres organitzacions estan encarant això de la cultura ètica. Respecte de la cultura ètica, després tornaré a insistir en aquesta part de la cultura ètica. Aquesta jornada, la primera part que discutim sobre cultura ètica, és un procés participatiu. Volem editar el document, el Departament de Serveis Socials ens editarà el document d'una guia per a la cultura ètica en els serveis socials, però no volíem editar-la sense un segon pas en la participació. La primera la vam fer al desembre, i van assistir-hi unes 40-50 persones i a partir d'aquí vam estar redactant un document i avui tenim un altre document que jo us els posaré molt breument per a que anigueu coneixent i si trobeu a faltar alguna cosa. Per tant, també és una jornada en què vosaltres podeu ajudar-nos a completar aquest document. Vull agrair l'esforç que estan fent en el Departament de Drets Socials per ajudar-nos a renovar el nostre decret. Tenim una ordre de 14 anys, vam néixer el Comitè d'Ètica el 2010, just ara fa 14 anys, i hem vist que necessitaven un nou estatut jurídic i el Departament ens està ajudant moltíssim a donar-li l'última passa per poder tenir un nou decret. I també s'agraïm especialment en els moments que estan vivint els polítics que hagin fet l'esforç per continuar a acompanyar-nos com tradicionalment han fet. Amb aquestes paraules de gratitud presento al conseller Carles Campuzano, que es dirigirà unes paraules. Moltes gràcies, conseller.